Bona tarda, Toni. Doncs després de 2 anys de restriccions a la Covid, la residència de Nai ha pogut tornar a engegar la música i la festa per commemorar aquest 18è aniversari. I tenim amb nosaltres a l'Anna Noro, la directora de la residència. Bona tarda, Anna. Bona tarda. Són 18 anys al capdavant d'aquesta residència. Sí. Com han sigut? Bueno, primer han passat molt ràpids, això és veritat. Han passat molt ràpids i hem tingut anys molt bons, i fins que els últims 2 anys ens ha tocat viure aquesta pandèmia tan greu que ens va agafar tots desprevinguts. El primer any va ser molt dur perquè no teníem massa coneixement de tot, però ja el 2021, amb la vacunació i amb l'experiència, s'ha tornat molt millor, i aquest 2022, doncs, amb ganes d'acabar i tornar a la normalitat. Podríem dir llavors que la Covid ha sigut com el fet més dur de tota aquesta gestió de la residència? Sí, d'aquests 18 anys podríem dir que la crisi que vam patir el 2011, 2012 va ser greu, però realment les dificultats les hem tingut ara, durant aquests 2 anys de pandèmia. Aquesta festa ha arribat just després de superar aquesta 6a onada. Sí. És una festa pel 18 aniversari, però també una mica per haver-la superat? Sí, en part sí, és una mica ganes de tornar a sortir al carrer, i hem celebrat el 18è aniversari, però també celebrem, doncs, que arriba la primavera, que sembla que estem acabant la pandèmia i que tothom té moltes ganes de fer vida normal, de retrobar-se amb els familiars i gaudir de tot. Doncs moltes gràcies, Anna. Ens anem cap a la Judit. Sí, perfecte. Molt bé, moltes gràcies a vosaltres. Doncs, Toni, ens anem amb la Judit. Ella és treballadora d'aquí, de la residència de Nai, i ens explicarà una mica com s'han viscut tots aquests mesos de la 6a onada, en què residents i familiars tenien més problemes per poder-se veure entre ells. Pues han sigut uns mesos molt durs per tots, sobretot pels familiars i pels mateixos residents, però entre tots hem procurat, pues, que estiguessin el millor possible, el millor atesos, i hem procurat també informar els familiars de tot el que passava dintre la residència perquè en tot moment estiguessin al tant de que estaven bé, i bueno, procurant donar-los, pues, tot l'afecte que els seus familiars no, en aquests moments no els hi podien donar. Doncs moltes gràcies, Judit. Et deixem que segueixis ordenant perquè la festa encara continua. Gràcies. Doncs, Toni, aquí tenim alguns dels familiars i residents de la residència de Nai que segueixen amb aquesta festa que ha començat a 11:15 del matí. I ara anem a conèixer una mica la història de la Joana. Ella té 86 anys i... Joana, quant temps fa que estàs en aquesta residència? Fa 1 any i 3 mesos. No m'agafis de la vora, que em foten les dents. I em foten els cèntims per posar-me-les. Tu ets molt guapa, Joana. Et volíem preguntar, com han sigut aquests mesos també amb totes les restriccions, pues, i la Covid? Per mi ha sigut la mitja vida o la vida sencera. Perquè vivia sola, saps? Escolta'm, jo no tinc un caràcter que no sé viure sola. A més, el casal era tancat, encara pitjor. No sé viure sola. I llavors jo vaig dir, no, els fills, no, jo no aguanto més. Jo me'n vaig a una residència, perquè els fills viuen molt lluny. I era molt millor, no?, aquesta situació. Sí. I així no em trobo en companyia. I a la primera vegada, quan vaig entrar primer, ja trobes gent, alguna per fer, per enraonar, per poder trobar-te en companyia. Ha sigut mitja vida per mi, el venir aquí, i m'hi trobo bé. Llavors avui, en aquesta festa, has gaudit molt de la companyia, no només dels residents, sinó també de les famílies. De fora, clar, que ha vingut la filla, hem estat molt bé, ha estat contenta ella, i ara em diu, mama, digue'ls-hi, que tu vas ser, quan tenies 22 anys, vas ser la pubilla de Badalona, eh? Mira, doncs això ho recordarem per la memòria. Moltes gràcies, Joana. Et deixem aquí, que segueix amb la festa de la residència. Moltes gràcies. Bueno, guapa, gràcies. Doncs, Toni, això ha sigut i continua sent la festa de la residència, que avui fa 18 anys i que també commemora el que ha sigut superar aquesta pandèmia.